Gràcies, Marga. El casal de Can Weiler de Palma amaga un dels tresors arqueològics més importants dels descoberts en els darrers anys. Es tracta dels banys d'en Renovart, un dels cinc que anomen el llibre del repartiment i que daten del segle XIII. El descobriment és fruit d'un estudi previ que el Consell estava duent a terme abans d'iniciar la reforma de l'edifici. A simple vista costa imaginar-se que sota aquestes rajoles es troba una de les restes arqueològiques més significatives de Palma, datats en el llibre del repartiment i que varen pertànyer a Renovart de Malbosc. Sabem que era mercader, inversor en terres i béns immobles, durant un temps, per exemple, va ser senyor útil de Cabrera, i que en vista de moneda, és a dir, el que ara en diríem un banquer o un financer, és a dir, tot un potentat del segle XIII. A diferència de la resta de casals senyorials de Palma, el pati de Can Weiler és l'únic que està elevat per damunt del nivell del sòl, una particularitat que ha ajudat a corroborar l'existència d'aquestes troballes arqueològiques. El descobriment ha estat possible gràcies a un acurat estudi històric, però també tècnic, en el qual s'ha fet servir el sistema de georradar, un fet que ha capgirat el projecte de reforma previst. Seria com una espècie de sonar, com el sonar que s'utilitza en el mar, pues és un equivalent, d'una manera, per a terra, per més una onda sònica, és una onda electromagnètica, i més si per a mar, pues s'usa per a materials, pues, de suelo, estructures. Tota aquesta part arqueològica tan important mos determinarà molta part d'aquesta reforma, en si idea també de posar-la a abast, per suposat, de tots els mallorquins, les mallorquines i els visitants que venguin. Ara es durà a terme un pla d'investigació per determinar l'estat exacte en què es troben els banys.